Desenes de persones fan cua per vacunar-se al Parc Vallès a través del dispositiu mòbil instal·lat que, després de visitar altres ciutats de l'àrea metropolitana, fa parada a Terrassa. Té una capacitat per administrar 1 miler de dosis diàries. El Terrassa Futbol Club ha encadenat la tercera derrota consecutiva i s'apropa perillosament als llocs de descens. Ara mateix, a 3 punts. Aquest cop, la penya deportiva d'Eivissa s'ha emportat els 3 punts del municipal de Can Anglada en guanyar aquest diumenge pel marcador d'1-2. De la seva banda, el Sant Cristòfol segueix allargant la bona dinàmica de joc i resultats a la tercera divisió. Aquest dissabte superava l'Escó al seu camp per 1-2 i ja fa 8 jornades que no perd, acumulant 4 empats i 4 victòries. Els Minyons de Terrassa escullen en assemblea Àlex Ribeiro com a nou cap de colla. Per a Ribeiro, l'etapa que encara a partir d'ara és d'un projecte ambiciós, amb idees noves, com per exemple en matèria de seguretat castellera, i serà un projecte obert a tota la ciutadania, tant de la ciutat terrassenca com de la comarca. Bona tarda. Els vacunats amb AstraZeneca poden ja demanar hora per a la tercera dosi a partir d'avui. Poden fer-ho a totes les persones que ja faci 3 mesos que van rebre la segona dosi de la vacuna d'Oxford. Paral·lelament, Terrassa té avui dilluns i demà dimarts un punt de vacunació mòbil al Parc Vallès. S'hi posen primeres dosis a majors de 12 anys, també la dosi de record a majors de 60 anys i a les persones vacunades amb Janssen. A primera hora d'aquest dilluns, desenes de persones feien cua per vacunar-se a través del dispositiu mòbil instal·lat a l'aparcament del Parc Vallès. Es tracta d'un camió motorhome de la companyia automobilística SEAT que, després de visitar altres ciutats de l'àrea metropolitana, fa parada durant 2 dies a Terrassa. Tant aquest dilluns com també demà dimarts, de 9 del matí a 7 de la tarda, el punt de vacunació mòbil restarà obert, amb una capacitat per administrar 1 miler de dosis diàries. La funció és facilitar a la gent que pugui tenir més problemes per accedir a xarxes i aconseguir una hora perquè els costa més, o gent que necessita allò de un pim-pam, necessita una hora, doncs aquest servei de 100 hores els hi pot facilitar. Durant les 2 primeres hores de funcionament ja s'havien injectat unes 120 punxades de Moderna. El dispositiu està adreçat a la població major de 12 anys que es vulgui vacunar per primera vegada, així com als majors de 60 anys o vacunats amb Janssen que necessitin una dosi de reforç. És molt important que ens vacunem per protegir-nos. De moment, el que sí que hem vist amb les vacunes, i això s'ha vist en aquest any que hem estat vacunant, que ha disminuït molt la mortalitat, per tant, és una molt bona eina per frenar la malaltia greu i la mortalitat, i per tant ens hem de vacunar. A Terrassa, 8 de cada 10 habitants ja tenen com a mínim la primera dosi, mentre que un 77,5% de la població ha estat vacunada amb la pauta completa. Per la seva part, prop de 40.000 persones ja han rebut la tercera punxada. D'altra banda, després de 5 setmanes sense morts per Covid, amb la irrupció de la 6ª onada s'han registrat 5 noves defuncions i ja són 579 els terrassencs i les terrassenques que han perdut la vida a causa de la pandèmia. Doncs, seguint la tendència general, a Terrassa la situació sanitària també ha pitjorat durant l'última setmana. Una clara mostra d'aquest fet és l'augment del risc de rebrot, que s'ha disparat dels 541 punts als 1.244. També ha pujat la velocitat de propagació del virus i actualment per cada 100 infectats terrassencs se'n poden contagiar fins a 171 més, una xifra de contagis que a la ciutat ha crescut en més de 1.000 casos des del passat dilluns. No es registrava un increment intersetmanal tan elevat des de mitjans de juliol. En aquest sentit, Terrassa ja acumula més de 30.000 positius des de l'inici de la pandèmia. Pel que fa als hospitals, la situació es manté relativament controlada malgrat la pujada constant de pacients ingressats. La xifra ha augmentat en 15 hospitalitzats i ja són 76 els malalts de Covid atesos entre mútua i el Consorci. D'aquests, 63 estan a planta, 9 a la UCI i 4 a la unitat de semicrítics. Els tests d'antígens s'han exhaurit en moltes farmàcies i establiments a pocs dies de l'inici de les festes de Nadal. La prova es ven sense recepta mèdica i costa d'entre els 4 i els 10 euros, depenent del lloc.
De farmàcia en farmàcia buscant tests d'antígens abans de les trobades familiars i d'amics pròpies de les festes de Nadal. És una missió gairebé impossible aquest dilluns. La majoria d'establiments ha venut totes les seves existències en els darrers dies i la demanda és tan alta que els proveïdors no donen l'abast per tornar a servir les proves. Hem venut entre tests d'antígens nasals i de saliva uns 500, unes 500 unitats. En 3 dies. Divendres van ser 300. En un matí, ja et dic, vam obrir la farmàcia i teníem cua. A veure, jo en una setmana he vengut 500 tests d'ús personal. Ús personal vull dir els tests que la gent s'emporta per fer-lo a casa. Però això no vol dir que estigui exaurit de totes les farmàcies. Hi ha farmàcies que encara en tenen perquè la seva previsió va ser més bona que la de moltes. Aquests autotests poden ser de saliva o nasals. Per a gent gran o nens petits es recomanen els primers i també diuen que si la càrrega viral és molt baixa són més efectius. Però els farmacèutics avisen si la prova és positiva la persona està contagiada, però un resultat negatiu no és segur al 100%. Aquest test el que ens està dient és la foto del moment. És, en aquest moment jo no tinc el Covid o si el tinc, tinc una càrrega viral tan petita que no seria una persona contaminant, que no contaminaria. Els advertim de que si en dies tenen símptomes, és convenient que ho comuniquin al seu cap perquè se'ls faci una PCR, perquè podria ser que positivitzessin. Llavors és molt important no oblidar també la resta de mesures. Has d'estar 100% segur si dona positiu al test. Però si dona negatiu, 100% segur, no pots estar. Aquests professionals esperen que el subministrament millori en els propers dies, però no ho poden assegurar. Creuen que aquesta mateixa setmana arribaran 100 proves més per a cada farmàcia. Terrassa no tindrà festa de cap d'any per segon any consecutiu, prevista pel 31 de desembre al Raval de Montserrat. La intenció era la de recuperar-la després que no es pogués celebrar l'any passat per la pandèmia. Tanmateix, l'increment de casos en aquesta sisena onada ha forçat el govern municipal a cancel·lar-la, seguint així les recomanacions de salut d'evitar aglomeracions de gent. La festa per acomiadar l'any 2021 havia de començar a 11:45 de la nit i fins a les 2 de la matinada. Estava programada una sessió musical de DJ. La formació política de Ciutadans vol garantir en el pressupost de la Generalitat la tan demandada residència per a la gent gran de Sant Pere Nord. És aquest un compromís de fa temps del govern català, però que de moment no apareix en els comptes previstos per al 2022. Ciutadans reclama en una esmena al projecte de pressupost de la Generalitat destinar una partida de diners que garanteixi la construcció de la residència d'avis de Sant Pere Nord. Un compromís que va adquirir el govern, però que no està reflectit en els grans números per a l'any vinent. La construcció de la residència de gent major de Sant Pere Nord és un compromís de la Generalitat des de fa més de 15 anys. No podem prioritzar si detrás no hi ha un recurs econòmic, una partida, i això és el que sol·licitem en aquestes enmiendes. Aquesta és una de les 24 esmenes directament vinculades amb Terrassa que Ciutadans presenta al pressupost de la Generalitat per al 2022. La resta fan referència a les ampliacions dels CAPs Nord i Sud, al manteniment i millora dels centres de formació professional o per una reforma integral per al districte 3 com si fos un pla de barri. Només amb mobilitat, el grup taronja presenta 15 esmenes. Que una ciutat com Terrassa tingui 24 esmenes no són poques, no són poques, vol dir que hi ha molta feina a fer. En total, Ciutadans presenta 800 esmenes, 600 de les quals afecten directament el món local. Precisament, Ciutadans ha portat aquest dissabte a la tarda a la Biblioteca Central l'acte Bilingüisme és democràcia. Entre les participants a la jornada hi ha hagut membres de l'Assemblea per a una escola bilingüe a Catalunya, els regidors de Ciutadans a l'Ajuntament, la diputada de Ciutadans al Parlament de Catalunya, Anna Grau, i el president del grup parlamentari, Carlos Carrizosa. L'acte s'ha fet en el context actual de polèmica i debat sobre la immersió lingüística a Catalunya, després que el Tribunal Suprem ratifiqués la quota del 25% de castellà a les aules. Javier González i Carlos Carrizosa consideren que el que s'està vivint és hispanofòbia.
demanar, com està fent aquesta família de Canet, una assignatura més a les escoles de Catalunya no és anar contra el català, evidentment. Nosaltres volem també que s'estudiï en català, però volem que no s'exclogui el castellà. I com està dient el meu company, tot respon a un moviment del nacionalisme que és hispanòfob. Ciutadans está aquí presente, como siempre, dando la cara y también siendo un ariete pues para romper este muro construido desde hace 40 años, un muro construido de mentiras, de abusos y de hispanofobia por parte del nacionalismo en Cataluña. Y nos van a tener siempre a su lado estas familias y todas aquellas personas... Pues, que el moviment Pro Amnistia convocava aquest passat divendres a Terrassa desenes de ciutadans a una marxa de torxes per a demanar l'amnistia total i contra la repressió política, judicial i policíaca espanyola. La marxa començava a 8:15 del vespre a la plaça de la Torre del Palau per discórrer per diversos carrers del centre de la ciutat. La mobilització es feia de forma simultània a d'altres localitats catalanes, també a Barcelona, però en aquest cas dissabte a la plaça de la Universitat, amb la participació de més d'una setantena de col·lectius antirepressius i entitats polítiques i socials del país. No hi som totes! Val per les preses! No hi som tots! Al carrer! Amnistia i llibertat! Presos al carrer! Amnistia. Ja es coneixen les persones escollides per acompanyar els Reis d'Orient a la cavalcada de l'any vinent. Fins a 200 terrassencs i terrassenques majors de 10 anys han estat escollides al sorteig que s'ha celebrat aquest dissabte al Centre Cultural El Social. La butlleta que ha sortit ha estat la 533. Fins ara, la participació tenia un cost pel ciutadà, però enguany, gràcies a un acord amb l'Ajuntament, la participació ha estat de franc. D'aquesta manera, el consistori es fa càrrec del cost de les 200 places de patxes i patxesses per acompanyar Ses Majestats el proper dia 5 de gener de 2022. Terrassa. Fa uns instants al vestíbul de la casa hem fet el sorteig per participar a la cavalcada de Reis i ha sortit la butlleta 533. Això, més o menys, els càlculs que fem, entraran les 200 places, com que donem la volta i en teníem 568, anirà sobre la butlleta número 170 aproximadament. Vull dir, els altres, ho sentim molt, un altre any serà. Moltes gràcies. Els lloros ja tornen a cantar els números del quinto. Ha estat aquest cap de setmana i s'han pogut escoltar en el Centre Cultural El Social amb el que ha estat el retorn presencial a aquest popular i molt terrassenc joc. Enrere ha quedat ja la sessió virtual del quinto de l'any passat. Torna la presencialitat al social i amb això el tradicional joc del quinto. Aquest dissabte al vespre hem tornat a sentir cantar els lloros que dinamitzen aquest joc de l'atzar, ja ha relat a la cultura popular terrassenca. Fa més de 40 anys que s'hi juga i la cantada dels números per part dels lloros ja s'ha fet singular al social. Tot i això, la imatge és ben diferent a aquella que tan acostumats ens tenia aquesta assenyalada data, on s'hi veien cues fins i tot al carrer per accedir-hi. Esteve Garrigó, responsable del quinto, ens explica que tot plegat és una situació ben nova per tots ells i elles. Doncs com que és nou per nosaltres, no sé com ho hem de veure ni com ho veurem. Vull dir, anirem veient els dies com van passant, la gent com va actuant i a partir d'aquí doncs anirem agafant l'experiència per tots els altres dies. Nosaltres el que sí hem fet és fer més distància de seguretat entre les taules i la gent que porti la mascareta i a tothom se'ls demana el passaport Covid a l'entrada. En principi, a part de la ventilació de les sales, aquestes són les normes bàsiques una mica que hem començat per fer aquí el quinto. Tot i això, no ha faltat ambient de gresca i emocions. Els i les participants al primer quinto s'han mostrat visiblement contents i és que no és per menys, després que l'any passat per primera vegada a la història no es pogués fer el tradicional quinto de manera presencial. Durant aquestes festes de Nadal s'aniran fent fins a una vintena de sessions, però cal destacar-ne l'última, la més popular, i que està batejada amb el nom de la gresca del quinto. A la darrera partida, a més del premi en metàl·lic, els o les guanyadores s'emporten també uns obsequis en diferents regals. El trenet de Nadal ja treu fum i circula pels carrers de Terrassa. S'ha estrenat el trenet sud, al barri de Campalet, perquè pugui ser utilitzat per a tots els terrassencs que ho desitgin, petits i grans. Després de Campalet, li seguiran d'altres barris.
Des d'aquest dissabte al matí, el trenet de Nadal ja circula pels barris de Terrassa. S'ha estrenat al barri de Campalet, amb la parada al carrer Colom davant de la plaça de Campalet. El preu és d'un euro i és gratuït per als infants de fins a 2 anys i per a persones amb capacitats diverses. L'Axel ha estat el primer en arribar, acompanyat de la seva família. Superil·lusionats, em vaig enterar per l'Instagram i veient que comença pel nostre barri, superguai. I dels primers, fa 20 minuts que estic i deia, on està el trenet? Superbé. Els nens i nenes han esperat emocionats el trenet de Nadal i alguns ens expliquen que no és la primera vegada que hi pugen. Cada any lo cogemos. O sea, este es el segundo año que lo ponen por los barrios y venimos siempre. Sí, porque me gustan los trenets. Me gustan los trenets. Enguany, a més, com a novetat, el trenet de Nadal és accessible per persones amb mobilitat reduïda o amb capacitats diverses. S'hi pot col·locar una rampa que permet pujar amb cadira de rodes, una qüestió demandada per part de l'àrea d'accessibilitat i capacitats diverses de l'Ajuntament de Terrassa. Pensem, no, que hi ha nens, nenes, i a vegades els seus familiars que van en cadira de rodes i no poden gaudir perquè es troben amb aquestes barreres arquitectòniques. I aquest any, per primera vegada, a més de que el trenet ve als barris de la ciutat, que aquest a més és el nostre districte, a més, pues, podrà ser accessible. Avui és un dia molt important i estem molt contents. El trenet de Nadal arriba, per tant, a la majoria de barris de la ciutat i, a més, aquest any s'acosta a 2 barris més, Poblenou, Zona Esportiva i Can Roca i a Can Parellada. Tothom qui vulgui pujar té temps fins al proper 4 de gener i es poden consultar els horaris de pas a www.terrassanadal.terrassa.cat. La Rambla d'Ègara ja acull amb tot el seu esplendor les parades que conformen la Fira Tradicional d'Hivern, organitzada un cop més per l'Associació d'Artesans de Terrassa. Està conformada per una 20ena de punts, després que l'any passat s'hagués de traslladar a la plaça del Progrés. La tradicional Fira d'Hivern, organitzada per l'Associació d'Artesans de Terrassa, ha donat tret de sortir d'aquest cap de setmana al seu emplaçament habitual, la Rambla d'Ègara. Enguany són 21 les parades ubicades al llarg de tota la Rambla, on s'hi poden trobar vendes de teixits, complements, joguines, bijuteria, decoració i altres articles de regal. Serà oberta fins al 6 de gener a les 9 del vespre, exceptuant el 24 i 31 de desembre, que tancaran a les 8. L'1 de gener només obriran a la tarda i el 25 i 26 de desembre, així com el 6 de gener, faran una aturada al migdia. Sí que la sensació, per la referència d'aquestes altres fires, és de que pot anar bé. Estem una mica espantats amb el tema de la Covid, de que està pujant una altra vegada més, i, bueno, i a veure com ens en sortirem d'aquí fins a Reis. Però si la cosa més o menys anés aguantant com fins ara, doncs esperem que sí, de que vagi bé. A més, la Fira d'Artesans compta amb la dinamització per part de la companyia de titelles i pallassos Pengim Penjam, per tal de dinamitzar la fira perquè sigui un espai lúdic i agradable. Per exemple, dijous 23 de desembre, a 6:45 de la tarda, la companyia farà un espectacle de titelles i també vindran els germans Albergini a fer riure amb el seu espectacle de pallassos. A més, a les tardes reparteixen xocolata calenta amb la col·laboració de la pastisseria artesana L'Empordanesa, que elaboren tot tipus de productes sense gluten. El Terrassa Futbol Club ha tancat l'any davant la seva afició amb una derrota a la tercera consecutiva contra el Penya Deportiva. Tot i avançar-se en el marcador, l'equip agarenc veia com l'àrbitre li anul·lava un gol, el castigava amb un penal en contra i, a més, expulsava Bruno. Al final, 1-2 pels visitants. El Terrassa ha encadenat la tercera derrota consecutiva i s'apropa perillosament als llocs de descens, ara mateix a 3 punts. Aquest cop la Penya Deportiva d'Eivissa s'ha emportat els 3 punts del municipal de Can Anglada en guanyar per 1-2. Abans del partit s'ha guardat un minut de silenci per la mort de l'exdirectiu terrassista Salvador Bayona. Amb la novetat de Juanvi a la porteria, la derrota ha estat massa càstig pels mèrits del conjunt de Jordi López en un arbitratge polèmic i que ha començat anul·lant un gol olímpic a Adriador al quart d'hora per falta al porter. Tot i així, en el minut 22, Aquito, el jugador més desequilibrant dels terrassistes, ha caçat una pilota dins l'àrea per fer l'1-0. El marcador feia justícia al millor joc dels locals, però els balears l'han capgirat amb un discutit penal d'Adrilledo sobre l'exterrassista Marc de Val, que ha transformat Torres. I Miquel Bueno ha fet el segon en el minut 41 en una acció en la qual s'ha reclamat fora de joc. A la represa, el Terrassa ha estat el gran dominador i l'únic que ha arribat amb claredat a l'àrea.
però la falta de punteria i un inconmensurable Iñaki sota pals en accions de Josu i Aitami han evitat l'empat. A més, els locals han acabat amb 10 per expulsió de Bruno. Avui s'han donat masses situacions desfavorables, gols anul·lats, piten un penal que hi ha contacte, però és que si hi ha aquest contacte, hi ha hagut, de tots els corners que hem tret nosaltres, ja també s'haurien poder pitar penals. Llavors, quan tens això tan advers, és difícil, i crec que l'equip ho ha intentat de totes. Hem posat contra les cordes un rival molt dur, i desgraciadament avui no tenim premi a aquest treball. Avui el futbol no ha sigut just amb el Terrassa. El Terrassa s'acomiada de l'any en 12a posició. Començarà el 2022 visitant el CUE, l'EGEA. I a la tercera ref, el centre parroquial Sant Cristòbal se situa en llocs de play-off d'ascens. L'equip de Can Anglada s'emportava els 3 punts cap a casa en el desplaçament al camp de l'Escó, on guanyava per 1-2. Això sí, patint fins al darrer moment. El Sant Cristòbal segueix allargant la bona dinàmica de joc i resultats a la tercera divisió. Aquest cap de setmana ha superat l'Escó al seu camp per 1-2 i ja fa 8 jornades que no perd, acumulant 4 empats i 4 victòries. El maig a Terres Tarragonines ha estat igualat, però els parroquials han tingut més ofici i han estat més determinants a les àrees. L'equip d'Oliver Vallabriga s'ha avançat al minut 21 després d'una bona jugada de Tom Diawara per la banda que culmina Pobes. L'Escó no s'ha arronsat i ha buscat la porteria d'Arnau amb més insistència. El premi l'ha trobat a l'inici de la segona part en un contraatac en el que el porter parroquial no ha estat gaire encertat. L'alegria esconenca no ha durat massa perquè 10 minuts després el Sant Cristòbal ha fet el segon en una molt bona triangulació que culmina Sergi Martínez. El marcador ja no s'ha mogut més i els 3 punts han viatjat a Can Anglada. Un partido yo creo que muy igualado, sí que es verdad que al final nosotros a lo mejor hemos tenido alguna ocasión más clara, hemos tenido alguna sensación de cuando atacábamos más claro, pero al final bueno, nos hemos puesto por delante, nos han empatado y hemos podido contragolpear otra vez y meter otro gol y al final sufrir, aguantar, defender bien y no es el mejor partido nuestro, pero cuando ganas es fenomenal. El Sant Cristòbal tanca l'any en 6a posició a la taula, només un punt però del tercer classificat, el Peralada. Terrassa i Sant Cristòbal juguen ara al Municipal de Can Anglada, però a partir de la temporada vinent els terrassistes ja ho faran a casa. Les obres a l'Estadi Olímpic van a bon ritme i ja és ben visible la nova coberta de tribuna. Amb aquesta nova estructura s'acaben les filtracions, que hi havia en algunes zones d'oficines i sales polivalents mentre s'hi estava actuant. També hi ha col·locades les noves llums LED de les torres d'il·luminació, que reforçarà molt més el terreny de joc, i ja es veuen algunes màquines sobre la ja desapareguda gespa artificial. Recordem que els treballs, que tenen un pressupost de 4,3 milions d'euros, es van iniciar el passat 19 de juliol. Hi ha el compromís en 3 mesos, al març de 2022, de lliurar l'obra per començar a preparar el Campionat del Món Femení d'hoquei i herba de l'estiu. Els Minyons de Terrassa han triat Àlex Ribeiro com a cap de la Colla Malva, que, a més, ha renovat la confiança en la Junta Directiva encapçalada per Jaume Maeso. L'assemblea d'aquest dissabte també ha aprovat el pressupost per al 2022. Ara, els Minyons tornen a la feina amb els assajos el proper dia 7 de gener. Els Minyons de Terrassa han escollit en assemblea Àlex Ribeiro com a nou cap de colla aquest dissabte a la tarda. Amb 74 vots a favor, 3 en contra i 6 en blanc, ha sortit favorable la candidatura d'Àlex Ribeiro, que incorpora a l'equip una vintena de persones. Per a Ribeiro, l'etapa que encara a partir d'ara és un projecte ambiciós, amb idees noves com per exemple en matèria de seguretat castellera, i serà un projecte obert a tota la ciutadania, tant de la ciutat terrassenca com de la comarca. Ribeiro encara la seva tasca com a cap de colla molt emocionat, amb il·lusió i ganes per treballar per la colla. Ja tots aquests mesos que hem estat treballant, preparant la candidatura, ja ha sigut aquesta la tònica, no? Una mica de nervis perquè comença d'aquí molt poc la temporada, però tot està a punt perquè puguem començar. Esperem que sigui amb la màxima normalitat possible, tot i que això
No ho podem saber i ens haurem d'anar adaptant, però sobretot això, moltes ganes, molta il·lusió de treballar en aquest projecte tan llarg. A l'assemblea de dissabte, els Minyons de Terrassa també han renovat per segon any la confiança en la junta directiva encapçalada per Jaume Maeso, amb 79 vots a favor, 2 en contra i 2 en blanc. Maeso pretén mantenir el full de ruta de cara als objectius de la colla i ha avançat que molts dels esforços dels propers mesos se centraran en el canvi de local cap a les naus de Cal Reig. A l'assemblea no va faltar tampoc un acomiadament amb un fort aplaudiment al cap de colla sortint animates. Els Minyons tornen als assajos el proper dia 7 de gener i començaran preparant la seva primera actuació de l'any, que es preveu que sigui per les festes de Sant Els Avalls del 29 de gener. Doncs amb els Minyons de Terrassa tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Que vagi bé, a reveure.